Èxit absolut de participació en aquesta 15a edició de la cursa dels nassos. Ni més ni menys que 11.500 corredors inscrits, el màxim permès 500 més que l'any passat. Com és habitual, molts corredors han arribat al punt de sortida ben disfressats. Alguns fins i tot desafiaven el fred. És una bona manera de tancar un bon any i començar el següent. Y queremos pasárnoslo bien y... Un poquito de humor. Y de humor. Pero fue alguna cosa diferente, alguna cosa nueva, ya que está todo tan futuro como está. Exacto, exacto. Ho prenem una mica com per tancar l'any aquest i fer una mica, no sé, en plan show, no? Si aquest any aquí hem vist que donaven nassos, dic, pues siguem-nos nassos també i acabem de guarnir-nos una miqueta. Dos, un, sortida! Ja venim en competició a la cursa! Els atletes han corregut els 10 quilòmetres d'un circuit pel litoral barceloní. El terreny planer ajuda a fer bones marques. A més, córrer en aquesta última cursa de l'any és sinònim de solidaritat. Quan arribin els corredors, els que porten el xip d'un sol ús, Càritas els recollirà i recuperarem 0,80 cèntims per cada xip, que se'ls quedarà a Càritas. I a part, dues entitats de la Barcelona, que és Fundació Comtal i Pallapupes, que estan molt vinculats a la cursa dels nassos, perquè utilitzen el nas com a identificador, rebran una part dels ingressos de la cursa dels nassos. El més ràpid ha estat el corredor del Futbol Club Barcelona, Elias Fifa, amb un temps no oficial de 29 minuts i 29 segons. I en dones, la millor ha estat Lídia Rodríguez. Ara bé, en la categoria popular, córrer més ràpid no puntua, però sí ser original i animar la cursa, com ho han fet aquests corredors tan roquers.